Gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. El grup municipal de Convergència i Unió ens ha sorprès l'anunci de conflicte per incompliment del conveni signat pels representants dels treballadors i l'IME. Però el que més de sorprendre'ns ens ha molestat és la manca d'informació que l'IME ha tingut vers les famílies dels alumnes de les escoles bressol. No entenem que existint un conveni signat per ambdues parts, treballadors i IME, s'hagi tingut que arribar a fer un judici per a dirimir qui té la raó. És que no sabem negociar amb terminis que donen marge de maniobra? No entenem com no s'ha estat donant informació precisa i puntual a les famílies i ha estat en el darrer moment, divendres 26 a la tarda, quan les famílies ho tenen complicat per cercar solucions als problemes que vostès els hi creen, quan els hi han fet saber que l'escola bressol municipal no podia oferir el servei normalitzat i també, fruit de la improvisació, encara no sabien quin percentatge de servei podrien oferir, doncs ni tan sols tenien previst el monitoratge que faria aquesta tasca de serveis mínims. És per això que el grup municipal de Convergència i Unió presenta les següents preguntes. Per què s'ha tingut que cercar la mediació i no la negociació abans de fer el decret que, segons el judici, dona la raó als treballadors de l'escola bressol de l'IME? Per quin motiu no s'ha informat puntualment a les famílies de que hi havia la possibilitat que l'escola bressol municipal no pogués oferir el servei normalitzat? Per què no tenien prevista la Setmana Blanca al calendari escolar ofert a les famílies de l'escola bressol municipal? Quarta, no s'adonen dels mals de caps que portarà la improvisació de la seva gestió? Cinquena, com pensa l'IME compensar les famílies per aquest caos que els hi ha provocat? Sisena, en quin monitoratge compta l'IME per a donar els serveis mínims a les famílies que així ho necessiten? Setena, estan en condicions d'assegurar el servei amb el mínim de condicions exigibles a un servei escolar? I vuitena i última, quin responsable de l'IME assumirà la responsabilitat d'aquesta mala gestió? Moltes gràcies.